Malena Balena. Un llibre escrit per David Cari i il·lustrat per Sandra Bogueva. Quina creu per a la Malena, la natació, quina condena. Quan anava a la piscina sempre es posava l'última de la fila, Perquè una granona d'aigua l'envoltava quan el bomba es tirava. I ben fort a l'orella li arribava el gran crit de la xicalla. Malena és una balena, Malena és una balena. A Malena no li agradava tirar-se a la piscina, ni nedar de crawl, ni de braça, ni d'esquena. Ai, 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 pobra Malena, només es menejava. Un tsunami l'acompanyava. I és que Malena pesava molt i les seves companyes es rien d'ella. Totes a col i cantaven. Malena és una balena, Malena és una balena. Un dia li conté al professor de natació que no li agradava nedar perquè pensava molt i totes posaven d'ella. El seu professor li contesta que tots som el que pensem que som. I ell sí és. I tu, què penses que eres tu? A Malena li va semblar sorprenent aquesta idea. Quan estava baix de la dutxa va pensar que era aigua cristal·lina i sentir com cada part del seu cos fluïa, àgil i gaudia. Aigua, aigua! Malena provava tota la setmana d'imaginar, de pensar que era un cangur que em volia saltar molt animada i que era un sol radiant perquè un company amb ella es fixara. Malena aconseguí cada quan que es proposava. Només calia pensar que era possible si es valorava. Envoltem-nos de gent que hi siguin conscients de la nostra grandesa. Tots els nostres sentiments són vàlids i necessaris.